evidentment, de terroristes i de terrorisme n'hi ha hagut sempre i n'hi ha hagut arreu, i n'hi haurà, perquè és qüestió humana. El que passa és que entre aquests refugiats que arriben ara és fàcil que hi hagi algun terrorista, és impossible de saber. La nostra feina és acollir-los a tots i després sabem que hi ha cossos policials que la seva feina serà separar uns d'altres. I aquest mite que corre de què són persones, aquests terroristes que venen d'Orient, amb metralletes, amb bombes, el que sigui, a fer-nos mal, doncs és una cosa que hem de desfer, perquè alguns d'ells, si no tots, s'han criat amb els nostres fills, s'han estudiat als nostres instituts, siguin francesos de Barcelona o belgues, que és on hi ha més. És a dir, el terrorista no és una persona que ve de fora expressament, sinó que neix, creix i s'educa entre nosaltres.